entre vosaltres, germans. La traïció. I és un dels 12 aquell qui us vol trair? El traïdor sóc jo. Andreu seria. Bartomeu. Serà Mateu? Serà Judas. Voleu dir-me, senyor, qui és el malvat? Serà el traïdor pervers, el fill de Déu, a qui doni aquest bocí amb aigua sucat. Atansa't, Mateu. Té el mos. I a l'instant, allò que et dicta el cor, fes de seguida. No vull ser irrespectuós. Vos sou el millor. Tothom ho sap. Però no podria ser que hi hagués una petita... Doncs no, en Mateu no va ser el traïdor. Judas! I si res t'ha sonat estrany, vol dir que ens has de visitar del 10 de març a l'1 de maig a Esparreguera. No siguis un Judas, no ens traeixis. Vine a la Passió d'Esparreguera.